La Generalitat de Catalunya vol obrir un centre de menors no acompanyats a Cornellà del Terri, però no ha aportat tota la documentació que requereix la llei i la normativa vigent. Segons l'Ajuntament de Cornellà del Terri, el govern català, a través de l'entitat Institut de Treball Social i de Serveis Socials, INTRES, ha comunicat al consistori l'inici de l'activitat del Servei de Protecció d'Emergència, SPE Polaris, que és la instal·lació d'un centre d'acollida per a menors no acompanyats, a la casa de colònies Mas Batllori, a Pujals dels Cavallers. La comunicació s'hauria fet mitjançant una instància genèrica, sense aportar cap tipus de documentació ambiental d'activitats ni tampoc cap documentació que acrediti la correcta implantació urbanística d'aquest centre. Així doncs, des del consistori no s'ha admès a tràmit aquesta instància i, per tant, la instal·lació del centre al municipi. Pel que fa a la tramitació ambiental de l'activitat, INTRES no ha entregat el projecte tècnic que ha de definir les característiques generals de l'establiment i el compliment de la normativa. Tampoc hauria aportat el certificat tècnic ni l'informe que garanteixi la seguretat de l'equipament i de prevenció d'incendis. A banda d'això, des de l'Ajuntament asseguren que en termes urbanístics el POUM determina que actualment la casa de colònies Mas Batllori no pot acollir aquesta activitat en el sòl no urbanitzable. És per això que abans de convertir-se en un centre d'acollida per a menors no acompanyats caldria un projecte d'actuació específica en sòl no urbanitzable que haurà d'aprovar definitivament la Comissió Territorial d'Urbanisme de Girona de la Generalitat. El que nosaltres demanem és el mateix que demanem a qualsevol veí ni veí de Cornellà que està en sòl no urbanitzable i que, per tant, necessita presentar aquesta documentació. A banda, també, aquesta casa de colònies, hi ha una part d'activitats que les persones, doncs, en aquest cas aquesta entitat que hi ha darrere la Generalitat per instal·lar aquest centre de menors no acompanyats, no ha presentat la documentació en tema de seguretat i en tema d'incendis. Per tant, el no tenir aquesta documentació, el no aportar i el no acreditar aquesta documentació, a la Generalitat està instal·lant 30 menors no acompanyats en un espai que, si hi hagués un incendi o passés qualsevol cosa, no tindria ni la documentació, ni l'acreditació, ni la llicència d'activitats per complir-ho. Per tant, demanem a la Generalitat que actuï amb responsabilitat. Nosaltres el que no podem fer, i ho he dit, és a dir, una veïna o un veí que està en sòl no urbanitzable ha de complir una normativa. Una normativa que és la pròpia Generalitat qui l'està fent, a través de les lleis, a través dels decrets, i ara de sobte ens trobem que aquí la pròpia Generalitat ens salta les seves pròpies lleis per poder instal·lar. I això nosaltres, evidentment, el que no podem fer és permetre que hi hagi, en aquest cas, aquesta administració que pugui saltar-se una normativa que ella mateixa s'ha posat. D'altra banda, des de l'Ajuntament també reclamen a la Generalitat que repensin la ubicació d'aquests centres i que els situï en entorns millors connectats i amb més infraestructures, a diferència de nuclis disseminats com Pujals dels Cavallers. L'alcalde demana més planificació i que es vetlli més per la integració d'aquests joves. Nosaltres el que demanem és que la Generalitat actuï amb seny, amb responsabilitat, amb coherència, i que pugui planificar. No? És a dir, si estem parlant d'una integració de menors no acompanyats, el que necessiten aquests menors per integració és estar en espais, en ciutats, on hi hagi i disposi de les infraestructures. Infraestructures com educació, sanitat, què s'hauran de fer? S'hauran de desplaçar cada dia a Girona a Banyoles, tinguent en compte que a Banyoles, per exemple, les places d'institut estan plenes, o que la nostra escola, la Vall del Terri, no pot incorporar ara mateix 30 menors no acompanyats. Estem en un problema, estem en un dèficit d'infraestructures. I crec que la Generalitat, primer, ha de tenir clar a on els col·loca, però aquesta a on els col·loca hi ha d'haver un projecte social i d'integració al darrere. Integració no vol dir col·locar-los en una casa apartada al mig del bosc. Això no és integració. Això és col·locar-los perquè treure'ls, en aquest cas, ens estan dient que dormen en comissaries, doncs treure'ls de les comissaries i col·locar-los allà. El que estem fent no és fer un pla d'integració, un pla d'adaptació, un pla d'educació, d'escolarització. El que estem fent és tapar un problema que té la Generalitat i aportar-la a un altre lloc. I per nosaltres, algo tan important que són els menors no acompanyats, hi ha d'haver un pla a darrere de sociabilització, d'integració i d'educació, que en aquests moments no hi és. L'alcalde assegura que l'Ajuntament de Cornellà del Terri emprendrà accions legals i administratives per denunciar l'incompliment urbanístic i d'activitats en cas que el centre d'acollida per a menors no acompanyats s'hi instal·lés sense complir amb la normativa.